A mi se'm va acudir fer-ne un, perquè l'any que ve faré 80 anys, on hi hagi 80 dibuixos, on hi haurà bueno, dibuixos que n'hi ha que són com pintures, aquarel·les, etc. 40, 80 obres sobre paper. O sigui, jo començo per unes, que encara no sé quina d'aquestes serà, que comença amb l'inici, o sigui, que tenen una suggerència d'alguna cosa que comença, o sigui, que fa referència en el meu primer... en el meu naixement. I aquí una altra, en tot cas, que o fer de l'inici total o bé quan sóc molt petit, el primer contacte amb les dificultats de la realitat. I aquí és quan vaig al primer parvulari a aprendre les primeres lletres i que ens feien cantar, i una cançó que cantàvem, que hi ha totes aquestes formigues que passen pel llibre i papallones, etc., perquè en una cançó que eren les petites formiguetes, que me'n recordo molt i encara me'n recordo de la cançó. Llavors, tinguem en compte que quan jo tinc 2 anys, hi ha el 14 d'abril del 31, que ve la República, que és com si aquest infant mirés, doncs, un aconteixement que li prometen que serà bonic, com papallones i els colors de la República. És per triar-ne un dels dos, perquè amb la República també comencen uns conflictes entre l'Espanya i el que és els moviments més aviat contestataris. Llavors hi hauran que tindran una doble pàgina, i aquesta, perquè per mi és important, no sé si serà aquest o un altre, però dos, un enfrontament entre dues Espanyes, diem, no? Llavors, molt aviat, després de la guerra ens vam haver d'espavilar i jo teníem una mica de bestiar i teníem algunes cabres i ovelles i em van posar l'any 41, o sigui, jo tenia tenir 12 anys, em vaig convertir en pastor. I aquí és un dibuix d'aquella època, en què ja havia pres algunes classes de dibuix, i és la meva mare amb una gallina, o sigui, de punts d'aquests en vaig fer molt. Jo em reafirmo amb la idea de la pintura, encara que això porta mal de caps. I la importància que va tenir per mi també, que és una al·lusió al claustre del monestir de Sant Cugat i els daurats dels retaules i... I en aquí, el moment en què jo estic a Belles Arts i estic molt interessat pel concepte que hi havia molt, molt extès a Catalunya del noucentisme i amb l'estètica de pintors com Sunyer o Galí. Llavors jo vaig fer uns projectes que es van realitzar després d'acabar el servei militar i ja havia acabat Belles Arts, vaig fer un viatge per Espanya, etc., per fer van encarregar unes pintures per l'ermita de Sant Crist de Llaceres, que és el meu primer encàrrec important. I a Sant Cugat, que hi havia la Casa Aymat, que s'havia venut, i el Miquel Samarang, un industrial de Terrassa que la va comprar, em va demanar si jo podia ocupar-me de dirigir un nou taller que fes tapís. I jo estic ple de problemes, però problemes també relacionats amb la meva obra, que en el fons són problemes de bellesa. Jo m'interesso molt per l'art abstracte i l'informalisme, una època on jo m'interesso molt per l'art conceptual i moltes de les obres són símbols en relació a les dificultats, al combat per la supervivència, que és un combat de vegades entre insectes, o entre la llum i la foscor, entre els microbis, els bàcils i nosaltres, que sempre són angoixes, i intento tot això plasmar-ho en l'obra. Però la realitat sempre hi és i sempre s'imposa.
O sigui, sempre un davant del mirall es posa qüestions i, a més, hi ha una situació de compromís polític en aquella època, que ja arribem cap al final de la dictadura. Aquesta és una època, ja als anys 80, molt prolífica. Jo faig moltes exposicions, sobretot a França i als Estats Units, on el meu codi ja està format i la imaginació pot desbordar-se. Hi ha la bellesa per si mateixa, però sobretot hi ha la bellesa, o sigui, l'art, al servei d'una denúncia dels que tenen el poder contra els que estan indefensos. Em va sortir una exposició a la ciutat d'Angers, el 89, per commemorar el bicentenari de la Revolució Francesa. I em van donar tota la ciutat, jo vaig agafar, vaig fer una instal·lació en el castell, i això em porta a instal·lar-me en aquest país meravellós, que és l'Anjou, que és ple de vegetació, de colors, i també em porta a viure una vida de parella molt intensa. És com una satisfacció, gairebé al final del meu camí, d'haver viscut el món de l'art. Un món que està ple de solitud, però ple de meravella, de colors. Però ve una crisi, el cor es cansa, i hi ha una part del cor que ja no funciona. I el món té possibilitats desconegudes, i la vida pot donar sorpreses meravelloses que desconec, però gestaran algú que continuarà, que pugui continuar vivint. Amén.